Seguidament, i per a finalitzar aquest festival d'intercanvi comarcal de bandes, actuarà la nostra banda, que interpretarà el Paso Doble Rafael Mauricio de Rafael Talens. En segon lloc, interpretarem Concierto para trompa i orquestra número 1 en mi bemol de Richard Strauss, que comptarà amb el nostre company, amic i gran músic Alfredo Cabo Carbonell com a trompa solista. I per a finalitzar, l'obra Terra de Reis, de Pere Sanz Alcover, per al que demano un fort aplaudiment per estar així avui amb nosaltres. I ara rebrem amb un fort aplaudiment al nostre mestre i director, Eduardo Nogueroles Bermúdez.